Bon dia a tots i benvinguts al nou capítol de Casa Nostra. Avui vos duguem un capítol un poc diferent a lo que us tenim acostumats i és un capítol de recopilació d'agraïment per a tots vosaltres, perquè després de quasi 4 mesos que duguem en aquest projecte pues volíem també fer una xicoteta pausa per al final per agrair a tota la gent, tant la gent que ha vingut a participar amb nosaltres com la gent que ens escolta totes les setmanes, i donar-vos les gràcies per el recolzament que ha tingut aquest programa. Quan començarem el podcast fa quasi 4 mesos no esperàvem en ningú moment que aconseguirà la repercussió que està tinguent, i de veritat cada nou oient, cada nou seguidor per a nosaltres és una alegria que no podem deixar d'agrair a tots vosaltres. Aquest capítol també ve un poquet perquè volem donar-vos algunes notícies, alguns canvis que se van a produir en el programa, també anunciar-vos el que tenim pensat a fer a futur, el que hem estat fent aquest últim mes de vacances de Nadal, que no hem fet moltes vacances, però això és un altre tema. Això és que voldríem comentar-vos els canvis que hem fet. Respecte a l'últim mes hem ampliat les xarxes, ara mateix també estem disponibles a Facebook, a Twitter, a X, que ha canviat el nom, i també a TikTok. Podeu veure tots els enllaços i accedir a totes les xarxes a través del nostre Instagram. Tenim allí un enllaç en el qual podeu, des d'allí, redirigir-vos a totes les nostres xarxes. En els pròxims dies també, per avisar un poquet, anirem pujant tot el contingut que tenim atrasat, perquè n'hi ha molts vídeos que en el seu moment no pujarem, que anem pujant les històries però no estan en els nostres reels. Això és que no vos estranyeu, si de sobte veu que tornem a pujar el de l'oci nocturn en Llíria. No és un altre capítol de l'oci nocturn, i se ja plegarà. Simplement que volem pujar-lo perquè estigui present en les nostres xarxes. I també una notícia molt important, perquè molta gent ens havia dit, no, és que esteu en Spotify, nosaltres no escoltem Spotify, és que tenim iVoox, tenim Amazon, tenim Apple Podcast, ara també els podeu encontrar en totes aquestes xarxes. Després d'un treball de Severino brutal, en el qual va tindre que inclús parlar amb el president d'iVoox, perquè no ens deixava pujar el capítol, ara mateix estem disponibles també en iVoox, en Amazon Music i en Apple Podcast. Passem ara als canvis a futur que anem a fer en el format. Anem a modificar un poquet el format. Sobre la marxa ja s'haureu donat compte que el format s'ha anat modificant poquet a poquet. Hem passat de la tertúlia entre Miguel i jo a un format més d'entrevistes. La nostra idea és continuar en aquest format, en aquesta línia, més centrat en oferir entrevistes a gent del poble, a que ens presenten diferents situacions, donar veu a aquestes veus del poble. No anem a deixar de banda les tertúlies, simplement que hem voltat de fer-les com les fem sempre. Miguel i jo volem fer-les més dinàmiques, vindrà gent, com ja han vingut Cocot i Congret, com han vingut amics nostres tota la vida, com vindran futura gent que tenim ja preparats i apalabrats, amb nous convidats, evidentment. També hi haurà un xicot de canvi en la freqüència dels capítols. Hem voltat d'oferir un capítol totes les setmanes, ara oferirem un capítol cada 2 setmanes. Pot ser inclús alguna setmana incluirem diversos capítols, 2-3 capítols al mes, 2 capítols al mes, però no tallar-se els dits. El motiu d'això sobretot és per poder oferir una major professionalitat, tindre més temps per preparar les entrevistes, no anar tant amb l'aigua al coll, perquè al final el que provoca és que siguem incapaços d'oferir la qualitat que volem oferir i el temps que volem dedicar a aquest programa. També hi haurà un canvi en l'hora de publicació, perquè hem comentat amb molta gent que l'hora que pujàvem la veritat és que no era la més idònia, un dimecres per la nit, la veritat és que creiem que és una hora un poc complicada per a que la resta de la setmana la gent tingui el temps per dedicar al nostre programa. A partir d'ara, la nostra idea serà pujar-ho dilluns a primera hora, no sabem si diumenge a les 11:59 o dilluns 12:001, però la idea, és que a partir dels dilluns, les setmanes que hi hagi a programa, sigueu capaços des del principi de setmana fins a quan vulgueu, ser capaços de disfrutar el nou episodi. Respecte a la continuació del podcast, la nostra idea no s'anem a retirar en ningú moment, anem a estar en primera línia de combat fins al final. La nostra idea és continuar tota la primera temporada fins a estiu. En el moment se prendem un xicot de relax, també perquè, són les festes de Llíria i n'hi ha que disfrutar-les. I ja després d'aquestes tornarem amb la segona temporada, que tenim pensades moltes més novetats encara. Tenim sorpresetes per als pròxims capítols, no anem a adelantar res perquè també seria xafar-se els dits, però tenim de tot. Tenim un poc de tertúlies, nova gent, tenim un poc de política, també, i el més important, tenim algo de festa. Així que res més, tornar a agrair a tots els oients el temps que ens dediqueu, un abraç molt fort a tots i, sobretot, sed felices.